Y esa cançó la tenim a cantar ara. Ens agradaria, normalment a tot arreu no, anem ho fan. Ens agradaria que l'escoltéssiu, fotem-vos un dit al cul. Tots i totes, fotem-vos un dit al cul, estimuleu-vos un chakra que hi ha, un punt chakral que hi ha entre el cul i la zona abdominal, que es diu el punt Josep Lluís Maria Xirinacs. Estimuleu-vos-el i mentre us estimuleu a l'anus, us cantarem una cançó bastant, bueno, una cançó basada en la vida de l'Electric Alarma. Som-hi. Salut! No hem vingut aquí a competir amb ningú, no hem vingut a ser mascles alfa, no hem vingut a fer carreres de Fórmula 1, no hem vingut a fer combats de boxeig, no hem vingut a comparar-nos.